La 2 del 1993 és específica d'Esparvit. Tot en si, una xapussa darrere l'altra, que després surten aquells bunyals, però n'hi ha un grapat més si començam a analitzar xapusses de lleis del sòl, lleis turístiques i lleis agràries. I per què va fer la llei del sòl no va tocar per res? No, per res, per res. I ells? I ells en Saluïp s'han carregat un estal de coses de la llei del sòl, Saluïp. No, Saluïp, la llei d'urbanisme de les Illes Balears. La llei d'urbanisme de les Illes Balears que va fer la senyora Armengol se va carregar la llei 2/1993, en la qual deixa allò obert que hi pugui entrar el que sigui. Se carrega el que deia, mira, que han de ser empreses tecnològiques, han de ser tal, han de ser qual. Les activitats que se podien desenvolupar a dins Esparvit. Per exemple, dins Esparvit, clarament no se podia desenvolupar una gran superfície, com ara n'hi ha qualcun que volia fer. Per què és que ara s'havia obert aquesta possibilitat? Perquè la senyora Armengol se va carregar la llei que deia que no se podien instal·lar coses d'aquestes. Pots ja fer referència a un titular que està al revés, que és que ha estat la senyora Armengol la que va provocar això. I ara, van d'aturar. Nosaltres ajudarem a aturar-ho. Luego lo discutimos. Ha sido con cariño, porque lo he visto hace un montón. Va, sí. Pero cuando usted ha dicho mi ley, en el 93, usted no era ley. No, mam. A ver, la ley que hizo el Partido Popular, que me tocó hacer a mí, era la LOUS, Ley de Ordenación y Uso del Suelo. Y lo que quiso hacer la señora Armengol fue cargarse la LOUS, la ley agraria y la ley turística, por decir, lo ha hecho el Partido Popular. Se cargó algunas cosas en la LOUS que eran muy beneficiosas para que las cosas fuesen más rápido en cuestión de tramitación de licencias, etcétera. Pero eso otro lo han incluido, lo del 1993, lo han incluido a más ellos en la DUIP, en su ley de urbanismo de las Islas Baleares de la señora Armengol. Además de modificar su ley, modificaba Derogaron, sí. Yo, que quede claro, yo no toqué nada de esto, ¿Vale? Bueno, moltes gràcies. Vinga.